Hola a tots i benvinguts a la resolució del repte de la setmana. Aquesta setmana havíem de trobar què val el punt verd. Per fer això havíem de fer una sèrie d'operacions, començant per dalt de tot. Per fer això podíem fer la cosa més fàcil, 21 dividit entre 3, ja que es suma 3 cops un número. O sigui, 21 entre 3 ens dona 7. Doncs ja sabem que tots els grocs és igual a 7. I per continuar havíem de calcular què val el rosa per aconseguir aquest 42. O sigui, primer havíem d'isolar-la. O sigui, 42 menys 7, que ens acabava donant 35. Que 35 és el mateix que 7 multiplicat per algo. I per invertir-ho podíem fer 35 entre 7, que ens acaba donant 5. I aquest és el rosa. I ara, finalment, per fer l'últim, havíem de tornar a isolar el punt verd i fèiem 22 menys 7, ja que és el primer més fàcil de treure, que ens acaba donant 15, que és el valor d'aquests dos, i com algo es multiplica per 5, dona 15, 15 entre 5 ens acaba donant 3, el qual és igual al punt verd. I així hem resolt el repte de la setmana. Ens veiem la setmana que ve. I adeu!